Anem a elaborar un arròs caldós de llamàntol. Els ingredients són arròs, llamàntols, ceba, tomàquet, vi blanc, pebre vermell dolç, julivert, alls i brou de peix. És important que els llamàntols estiguin ben frescos, és a dir, quan els comprem, que siguin vius. Així garantirem que la carn sigui tendra i sigui al mateix temps dura. Començarem per fer el sofregit. Anem a tallar la ceba brunoise. Posarem la cassola al foc amb una mica d'oli i quan l'oli estigui roent hi afegirem la ceba. I la posarem a putxar fins que estigui lo suficientment duradeta. Tot seguit anirem a ratllar el tomàquet del sofregit. També hi anirà un all que el picarem i el tirarem sencer. Una vegada tenim la ceba putxadeta, afegirem el tomàquet, afegirem l'all i afegirem el julivert. Seguirem coent fins que ens quedi com una melmelada. Ofegarem amb un gotet de vi. Deixarem reduir i afegirem l'arròs. Es calcula 80 grams per persona. Aquest procés, amb un arròs sec, s'anomena anacarar. Amb un arròs caldós, no caldria anacarar. Tot seguit, hi afegirem el brou. La quantitat justa perquè ens cobreixi tot l'arròs. I deixarem coure uns 15-20 minuts. Cal tenir en compte que sempre que tirem el brou amb l'arròs, el brou té que estar calent. Si no, la cocció serà massa llarga i ens obrirà el gra i ens el desfarà tot. Cap al final de la cocció hi afegirem una culleradeta de pebre vermell dolç. Això el que fa és donar-nos color i amorosir aquest arròs. És important saber que quan fem els arrossos, no remenar-los una vegada tinguin el líquid, ja que s'obre el gra, treu tot el gluten i és quan ens queden excessivament espessos. L'hem tallat per la meitat, no li hem tret el seu coral, perquè aquest coral deixarà tot el seu sabor dintre l'arròs. Taparem, pararem el foc i als 5 minuts estarà llest per servir.